Bueno, quan vaig sortir de fer història contemporània a la UAB era l'única via que n'hi havia per trobar feina i havia d'arrastrar d'alguna manera la beca també, i aquesta és la realitat. Jo també una mica com ell, ja vaig fer arxivística per una sortida professional i dir, bueno, sé fer alguna cosa i tenir un bagatge i unes eines per poder desenvolupar una feina. Jo també vinc d'història, bueno, sí, gairebé tots, i sí que vaig tenir la sort durant la carrera de treballar 4 hores en un arxiu i vaig començar a apassionar-me pel món dels arxius. És veritat que vaig entrar al màster amb ganes de dedicar-me als arxius històrics i vaig sortir amb tot el tema contrari. Sí, correcte. Jo va ser més complex, jo va ser... Estava acostumat a anar als arxius, jo, a fer treballs i coses de la carrera i tot. I em costava la limitació aquesta entre l'usuari i l'arxiver. Era sempre una disputa de dóna'm això, no t'ho puc donar en aquest moment. I sempre teníem disputes per això i sempre tenia la neura aquesta al cap d'això. I després vaig veure que hi havia moltes sortides d'aquest tema, doncs em vaig apuntar al màster per això. Ah, molt bé. Però l'educació comença amb això, amb la disputa aquesta amb l'arxiver. Qui guanya, l'historiador o l'arxiver? Va ser... Volies estar als dos llocs, no? Jo volia entrar, jo volia accedir a l'arxiu. Costava molt. Et trobes de vegades amb gent que no sap què pots consultar i què no. I era això, trobaves limitat. Vaig voler traspassar la frontera aquesta entre l'historiador i l'arxiver. Anar més enllà. Ah, clar, jo venia d'història de l'art, llavors sí que vaig tenir més de contacte amb el que era el món dels museus i sí que vaig fer alguna cosa de gestió documental que va ser el que em va... O vaig veure que hi havia com moltes possibilitats dins del món de la gestió documental i dels arxius i és per això una mica que em vaig apuntar a fer el màster. Realment després, o sigui, quan hi vaig ser-hi, vaig descobrir que l'arxivística no era ben bé el que jo pensava, però realment, o sigui, si ho hagués sapigut, potser no ho hagués fet, però ara, o sigui, crec que he après molt i que m'ha ofert unes possibilitats que, amb les que no comptava i que segurament ens poden obrir moltes portes. Efectivament, a mi em va correspondre doncs, ser president en el període fundacional i 2 mandats fins a l'any 93. Érem pocs, hi havia un grup que estava amb els grups d'arxius municipals, treballàvem en municipis, hi havia un grup per arxivers a l'Església, en aquell moment la Generalitat començava a desenvolupar també la xarxa i el servei d'arxius, per tant, el nombre era limitat, eren pocs, però amb una gran il·lusió i pensàvem que ens calia una associació forta per donar cohesió al sector i sobretot per respondre als reptes de l'època. És que és una època de construcció del col·lectiu, d'una il·lusió extraordinària, d'unes ganes de treballar brutals, ple de gent disposada a dedicar-hi totes les hores del món, i allà es comença a vestir una miqueta el que és l'edifici futur. Una de les qüestions que ens preocupava molt també era la falta d'una norma que regulés també l'activitat del sector i els arxius. De fet, teníem una llei de l'any 1985 que havia quedat obsoleta i una de les qüestions que es va plantejar durant el temps que vam ser nosaltres a la Junta és el promoure una nova llei. Un procés que va ser molt i molt lent. Vam tenir la sort de poder comparèixer a la Comissió de Cultura del Parlament i vam exposar aquesta necessitat. De fet, el procés, com deia, va ser molt lent, de manera que no es va materialitzar fins molts anys després. Com a col·lectiu teníem molt clar que hi havia 2 reptes molt importants a aconseguir. Un era que havíem de tenir una llei d'arxius millor de la que teníem i l'altre que havíem de tenir una normalització amb tot el que és la formació. Vam aconseguir, primer, una llei d'arxius en la qual es parlava d'un sistema d'arxius de Catalunya. Vale? Quan l'estat espanyol encara no tenia el sistema d'arxius. Nosaltres sí, el vam aconseguir el 2001,
un sistema d'arxius de Catalunya, ¿vale? Amb la definició que deia del sistema d'arxius, encara és vigent. Vam aconseguir que la llei s'incorporés la gestió documental. Parlar de gestió documental amb els diputats era com parlar, això l'any 98, de com de, bueno, com de ciència-ficció, perquè no sabien què era. Es va començar a introduir en aquesta llei ja el que són els, tot el que és els documents electrònics, però d'una forma molt lleu, perquè clar, tampoc sabien com es desenvoluparia això. Aleshores, com que no podíem aconseguir una llicenciatura a nivell de l'Estat, d'Espanyol, vàrem lluitar per aconseguir alguna cosa diferent al nostre àmbit, aquí a Catalunya. Aleshores va ser quan vàrem intentar canviar el màster d'arxivística amb una altra figura jurídica que et permetia la llei, que era un graduat superior, és a dir, un títol propi. Per poder fer aquest segon cicle es va crear l'Escola d'Arxivística, la SEGET, la que avui encara està vigent. En aquell període, si no esclatar, va prendre una força important tot l'afer de Salamanca. L'afer de Salamanca era un afer, bé, és un afer desgraciat i desastrós des de l'origen fins al final, que encara no s'ha conclòs, però que d'una manera potser una mica sintomàtica havia exclòs els arxivers, perquè fins aquell moment a les comissions només hi havia historiadors. Voldria pensar, i n'estic convençut, que la participació dels arxivers en tot aquest afer de Salamanca també va ajudar, jo penso que d'una manera força definitiva, a encarrilar aquest tema, no resol encara, però que en aquests moments el podem plantejar d'una manera diferent que la que teníem l'any 2001-2005, que era aquest període que ara estem analitzant. Les juntes van actuar de manera decidida en el que són les jornades d'arxivística, que ara avui és congrés, en el DLM Forum, que el van fer l'any 2001 només d'arribar, que va ser un repte també internacional que ens va posar a prova perquè ens va satisfer poder-hi col·laborar. Som una associació, després d'aquests anys en els quals jo he estat implicat d'una manera força directa, que té un prestigi i un reconeixement internacional innegable. I sempre que l'associació ha estat requerida a nivell internacional, ha actuat i ha actuat de manera molt correcta i em sembla que aquest és un tema que també podem estar satisfets. Em trobo una associació molt potent, molt, amb un gran col·lectiu, la veritat és que molt compromès, amb molts temes i molts fronts oberts. La consolidació del que és la SEGET, l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents. Un altre tema que vam treballar molt fort va ser el que és la publicació o l'aparició del que és el Manual d'Arxivística i Gestió Documental, la creació dels grups d'Interpares 3 i el potenciament del que són la difusió a nivell internacional de l'associació, de la gran feina que ja s'estava fent de l'associació. També l'arribada de les xarxes socials amb el que és el món associatiu per part de l'associació i segurament, com he comentat abans, el gran repte era posar damunt de la taula el que era la gestió documental com a tasca fonamental per part del que és el col·lectiu d'arxivers. Penso que la llei de transparència era un desenvolupament de la nostra llei d'arxius de l'any 2001. Penso que era un bon moment per aportar noves maneres d'entendre el paper que fem als arxius i sobretot demostrar que el nostre paper no és residual o al final de tota l'activitat que es pugui fer sobre la documentació, sinó sobretot des del principi en què els documents doncs, són ideats, pensats i creats. Penso que els joves que ara estan estudiant arxivística i que s'estan preparant doncs, per guanyar credibilitat en aquesta professió han de fer aquest pas de manera decidida. No n'hi ha prou amb els coneixements tradicionals relacionats amb la història o amb la filologia o amb el dret. Jo la idea quan vaig entrar a arxivística, que l'arxiu era una cosa totalment oscura, que no n'hi havia, bueno, un arxiu, no surt allà i ja està. I quan he fet el màster, la convicció que tinc és que és una realitat, que l'arxiu és una cosa oscura, però que la voluntat de l'arxiver no és aquesta, és totalment la contrària. Perquè el tema és el laboral, com ho veieu? El món dels arxius. Jo he trobat coses molt diverses, no ho sé. Quina ha sigut la teva? Que treballes amb coses diferents moltes vegades i dius, et diuen quin futur tindràs. Doncs pues no ho sé, perquè he tingut potser tres feines diferents amb un arxiu.
clar, jo què sé, la pròxima feina no sé quina serà. Bueno, sí que la sé perquè la tinc més o menys planejada, però la següent ja no. I puc estar fent qualsevol cosa diferent dintre l'arxiu que no ho sé. És una incertesa, bàsicament. Total. Saps que hi ha molta feina, però no saps què et tocarà fer. I sempre és un tot terreny, has d'anar buscant sempre. I és això, sempre estem amb aquesta incertesa, no ho sé, no és massa clar el que acabaràs fent. Clar, potser també hi ha feines que hi ha algunes que són molt interessants, però són per pocs mesos. Mm-hmm. Jo crec que no hi ha massa estabilitat, no? Ara mateix. Sí, sí. Ara hi ha molts reptes, sobretot amb tot el tema digital. Exacte. I crec que, bueno, se'ns obren bastantes oportunitats. Encara que sigui anar picant de diverses feines, podem... Bueno, ens dona l'oportunitat de formar-nos també en diferents llocs. No tot això, i que em faci una mica de por. Digues, digues, Sara. No, anava a dir això, que o sigui, també jo trobo que hi ha una part positiva en això de que anem... O sigui, potser no estem tan... O sigui, ja les feines no són tan estables com eren abans i ara, o sigui, segurament hi hauran uns anys que la cosa està força complicada i que estarem primer en un lloc, després en un altre. Potser també treballarem en altres sectors que no tenen res a veure amb l'arxivística. Però crec que també, o sigui... Això, o sigui, ens fa créixer com a professionals. I tant. I que... Això, o sigui, ens dona també com unes taules per saber fer segons quines coses i que potser, o sigui, en un futur no treballem en el sector de l'arxivística. Però crec que l'arxivística en aquest sentit és com molt... molt transversal i que això també ens pot servir per adquirir unes capacitats en certs puestos, que potser és això, que no tenen res a veure, però que... L'arxivística ens fa créixer molt com a professionals i que crec que podem aportar-hi moltes coses. Va coincidir aquells anys amb l'aparició, bueno, amb la generalització de l'ús de la xarxa, les primeres passes, de manera que nosaltres vàrem poder fer ja alguna web, una web que no sé ara si seria recuperable, seria interessant poder-la tornar a veure perquè era com molt naïf, molt senzilla, però ja ens donava una certa presència també a la xarxa. Bueno, en aquella època teníem també molt clar que el món, nosaltres volíem estar al món i que el món era internet. Aleshores vam actualitzar la pàgina web, que ja en teníem i la vam actualitzar. Això va ser important perquè li van donar doncs, una millor visibilitat, evidentment més adequada al moment. I la part més interessant, jo penso, és que va ser que es va crear Arxiforum. L'Arxiforum el vam crear en principi per nosaltres. Però tot i així vam pensar, bueno, la gent, els arxivers de l'estat espanyol també s'hi posaran. Però és que la realitat ha estat que això ens ha superat, no? La realitat és que realment hi ha arxivers de tot el món, Arxiforum, i és una de les llistes de distribució de l'àmbit dels arxius més importants que hi ha avui dia. Inicialment érem historiadors que ens interessava els arxius gairebé com a una pedrera per fer recerca, no? En canvi, avui dia és el contrari. Avui dia un professional dels arxius ha de saber tecnologies, ha de saber dret administratiu, ha de saber tècniques d'arxivístiques, màrqueting... És a dir, jo crec que ara una mica exagerant, diguem, que l'arxiver és l'humanista del segle XXI. Jo sóc arxiver, perquè m'interessa el futur. És a dir, a mi el passat, he de confessar que m'interessa molt poc. I treballem perquè des del futur tinguin suficients elements per interpretar el seu passat, que naturalment és el nostre present. Com l'encararem aquest futur? Jo penso que serà fantàstic, ho dic sincerament, no tinc cap dubte. En tot cas, plantejaria que potser s'ha d'afrontar a partir de quatre conceptes que a mi em comencen tots quatre a parar, i segurament que n'hi ha més. Adaptabilitat, anticipació, audàcia, i ambició. Cal un sobreesforç, probablement, per part de la nostra professió, perquè sempre ens hem hagut d'ocupar de períodes molt amplis a nivells de documentació. Aleshores, ja ens ocupàvem molt bé dels pergamins, ens ocupàvem molt bé dels documents del segle XIII, del XIV, ara també ens hem d'ocupar dels documents electrònics de l'actualitat. Doncs sí, no hi ha més remei que ocupar-nos d'aquest tema, si no, acabarem sent museus de paper, i penso que no ens convé en absolut. Bueno, jo crec que en això l'associació està fent un gran paper perquè està donant molta visibilitat, no? A la professió i al sector. Estem en taules rodones, en conferències, en congressos que no són específicament d'arxivística. Llavors estan com donant un paper molt més actiu, no? Els arxivers, un rol més actiu i més participatiu. I una mica donar a veure a la societat doncs, la importància de la nostra professió. Sí. El caràcter tan no combatiu, sinó com he dit abans, proactiu, que té l'associació amb els temes de visualització i tal, jo crec que és molt important
porque de pasar de no tener res a ser una mica referent en algunos temas, como el tema de transparencia y tal, yo creo que es muy importante y ahora es el nuestro momento y la asociación está haciendo muy bien. Algo que antes no los conocían tan, no eran conscientes de que eran, y ahora sí que los vas veient, que siempre se están moviendo. Pero también hemos aprovechado el tirón de las xarxes sociales. O sea, estem presionando, o sea, los archivos individualmente, y, no sé por qué, pero individualmente, y como asociación estem molt, molt presents a las xarxes sociales y se agradece mucho porque es un medio on la gent es mou y estem allá. Eso ya es un punto a favor. También se están haciendo actividades divulgativas, como las visitas a diversos centros de archivos que donen la oportunidad también doncs, de conocer cómo es trabaja un archivo, cómo trabajan ciertas instituciones, las características específicas de ciertos centros. Eso también es muy interesante. Sí, porque es trenca una mica amb aquesta imatge del forat negre que han sí, de sí. Una manera de conocer, o sigui, diferentes archivos, saber cómo funcionan y, o sigui, aproximar-ho de alguna manera al que son los ciudadanos, o sigui, la gente. Y también estem aprofitant con la asociación el tema de la transparencia al Parlamento, todos los casos de corrupción también, que es como la necesidad de una sociedad que no creu en los políticos ni en la seva política, donar-li confianza. Claro, la confianza en una sociedad es plasma el documento y los archivos son el que son y son necesarios, evidentment. Som una eina, per la societat i la gent no ens aprofita. Claro, pero hemos de cambiar el nuestro discurso y explicar qué somos y qué hacemos. Y qué aportamos. Exacto. Y supongo que el cambio puede arriba de alguna manera. Pero bueno. Bueno, ya se está trabajando. Sí, claro, ya se está trabajando. Mica en mica. Pero habrán de pasar por nosotros. La ventaja que tenemos es aquest. Si volen fer si volen avanzar en la transparencia, han de pasar por l'arxiu. Per tant, habrán de venir a veure. Sí. O anar a nosaltres i ser més actius, sí, però acabaran passant per allà, no s'ho podran estalviar. És una cosa que tenim nosaltres, l'arxiu el controlem nosaltres. Per tant, hauran de passar per allà. Això és una cosa que s'hauríem de jugar-hi, també. És un poder que tenim, que ens l'hem guanyat, també. Penso que la nostra professió no pot perdre la força de la tradició amb tot el coneixement adquirit i tota l'expertesa aconseguida en aquests últims anys. Penso que hem de ser valents, que hem de fer un pas endavant. Penso que aquest congrés el que ha volgut és demostrar que o ens ocupem de la preservació digital o vindran uns altres i ens ho faran d'una altra manera i malament. Aleshores, de debò, prengueu consciència que som capaços de fer moltes coses, les hem fetes, les estem fent, però segur que les farem molt millor d'aquí en endavant.